Un cop hem escollit aquest repte, el que fem és començar a generar moltíssimes idees. Jo et recomano que agafis pòstits, un boli i comencis a escriure moltíssim a cada un d'aquests pòstits. Un cop en tinguem tota la taula plena, el que fem és contrastar aquestes idees, d'acord? I comença una fase de convergència i divergència, d'acord? Aquí el que es tracta és veure de quines de les idees són coincidents, d'acord? I si, per exemple, anem veient que, per exemple, una idea és més coincident que l'altra. Si això ho fem en grup, vale? La idea és veure amb quines altres idees d'altres companys coincidim i d'aquesta manera podem focalitzar cap a una idea guanyadora. Sí? Finalment, el que farem és avaluar la nostra idea, d'acord? I ho farem tenint en compte quin és l'impacte que puc tenir amb aquesta possible idea, és innovadora o no és innovadora, quins mitjans disposo, si és difícil o no és difícil desenvolupar aquesta idea i quins són els recursos que tinc per desenvolupar-la. D'aquesta manera, amb tot aquest bat i bull que pots arribar a tenir d'idees, pots arribar a escollir-ne una.